vaig néixer l'any 60 a Barcelona i per tant he estat un nen urbanita, el que es pot dir un nen de pis. Els meus pares no em deixaven baixar al carrer a jugar. Soc un nen que anava de l'escola a casa, de casa a l'escola, és un nen de pis, d'asfalt. I aquest nen de pis i d'asfalt, quan té 5 anys, els pares, perquè un metge va dir que tenia un problema de respiració, de pulmons, que em convenia un aire sec, el meu pare va dir: un aire sec, doncs podríem anar al poble del meu pare. Ell no havia estat mai, el meu pare ja va néixer a Barcelona l'any 29, no havia estat mai al Forcall. I quan vaig retrobar-me amb aquests orígens, aquestes arrels, vaig començar a conreuar aquest passat, és a dir, a buscar històries, a que m'expliquin per entendre d'on vinc. Jo crec que tots volem saber d'on venim, volem retrobar les arrels, què va passar amb els nostres ancestres, que m'ha servit molt per envoltar-me i documentar-me per escriure aquesta novel·la. I aquesta novel·la neix d'això, neix de les impressions de la infantesa i d'una història que em van explicar quan era nen, el groc. És per mi el dia més bonic de l'any, és el dia que jo més gaudeixo a Barcelona, però ja des de sempre, quan era comprador de llibres. Després he tingut el privilegi d'estar a l'altra banda com a escriptor i és preciós, perquè veus la gent tan contenta, tan entusiasta, tan orgullosa de ser part d'una festa que és col·lectiva, que jo des de era jovenet pensava, ostres, si hagués de convidar algú que vingués a Barcelona per conèixer la meva ciutat i jo sentir-me orgullós, li faria venir el dia 23 d'abril. Cada una d'elles és una lliçó, és aprendre coses, perquè cada un de nosaltres té una història. Home, busquem històries que puguin ser exemplars, que puguin inspirar el lector, que transmetin algun missatge o que puguin commoure. He tingut el privilegi d'entrevistar gent fantàstica, alguns famosos i coneguts i altres que no ho són, però que tenen històries fortes i colpidores. Podria parlar des de Vargas Llosa, que ara està de moda, fins a un noi paralític cerebral que em va ensenyar moltes coses, a Mercedes Sosa, que va plorar a la meva espatlla, o la Chabela Vargas, que em va dir: si ara tuviera una pistola dispararia contra esa mesilla de noche. És a dir, que he viscut coses molt maques fent entrevistes. Tenim uns orígens humils. Ja està. Som elaboradors de cava, només de cava i de caves de criances mitges llargues. Les nostres caves són d'entre 3 i 10 anys. Són caves molt suaus, l'espuma, bombolla fina, com te'l prens no retorna, gastronòmics per menjar amb qualsevol cosa per acompanyar.